Un cop més, benvinguts i benvingudes en aquesta escola de pensament en plena Setmana Santa, tarda de pluja a Barcelona. Hauríem de sortir a celebrar-ho i fer una festa grossa, ho podem fer després, perquè penso que és un gran motiu de celebració. També ja encarant la recta final d'aquestes sessions. Avui ja és la cinquena, no? Sí, cinquena. Sí, en queden dues més, a l'abril i al maig. Recta final de final, també ara ja sabem tots, com sabreu, que l'Escola de Pensament al Teatre Lliure s'acabarà aquesta temporada. Potser l'Escola de Pensament no s'acabarà mai, o s'acabarà el món, que és del que van aquestes sessions, i també estarem tots molt contents i ho celebrarem, perquè l'apocalipsi també s'ha de celebrar. Aquí venim a desobeir l'apocalipsi, no a celebrar-lo, que potser a donar la volta a aquestes dues possibilitats i creuar-les un cop rere un altre amb persones que ens fa molta il·lusió tenim nosaltres. En aquest cas, la Cristina García Molina, les seves escriptures, les seves ensenyances, les seves lectures, tot el seu recorregut entre lletres, entre aules, entre persones, entre alumnes, entre lectors i lectores. Una persona que claríssimament volíem que fos aquí també en el recorregut d'aquest any de l'Escola de Pensament per desobeir l'apocalipsi amb ella. I no només és motiu evident el títol del seu darrer llibre, Els irredems, al qual donarem bastantes voltes, perquè el títol mateix ja ens col·loca en un espai paradoxal, en un espai difícil, en un espai inquietant i jo penso que molt desafiant al voltant de què podria voler dir o no salvar-nos, la redempció, el ser insalvables o no ser insalvables. Jo havia llegit el seu llibre sense conèixer-nos, perquè de fet personalment ens coneixem avui, que també és un altre dels motius pel que fem aquestes trobades, poder provocar que gent a qui no tens mai ocasió d'acabar de conèixer, doncs asseure'ns una estona juntes. I Redems no havia mirat, he fet l'exercici aquest bàsic que hauríem de fer més sovint, de mirar els diccionaris, no havia mirat el sentit de diccionari de la paraula, si m'havia deixat embolcallar pel sentit intuïtiu de la paraula, si és la negació un adjectiu construït sobre la negació d'alguna cosa que té a veure amb la salvació, doncs seria alguna cosa així com els que no són salvables o no han estat salvats o estan en estat de no estar salvats, en plural, a més. Però després, mirant bé el diccionari, també vol dir, o principalment el que surt com a definició d'aquest terme, no es refereix a persones sinó a territoris, i són aquells territoris que estan sota dominació, que han estat conquerits, que estan sota l'opressió d'un altre i dels quals s'espera que puguin ser alliberats. O sigui, hi ha un contingut aquí de desafiament en conflicte i que no gira tant entorn al llenguatge de la salvació, sinó de l'alliberament. I això és un tema que podem obrir ja aquí com una de les maneres de poder abordar avui aquests camins de la desobediència dels que parlarem. Gràcies, Cristina, per ser aquí, per acompanyar-nos, per haver vingut des de Girona. I volíem potser començar a parlar d'això, una mica aquest temps de la salvació que ha organitzat les nostres estructures més profundes de la comprensió del temps, des del temps sagrat, el temps escatològic, el temps que entenem sempre d'alguna manera profunda, sigui explícitament religiosa o no, que ha de conduir a algun lloc de condemna o de salvació. Les pel·lícules acaben bé o malament, les bones ara no acaben de cap manera, però fa ràbia, no? Quan una pel·li és massa bona no acaba ni bé ni malament i dius, no, sisplau, volem que hi hagi petó o que hi hagi separació al final, perquè si no, no entenem què ha passat. I alhora, jo penso que tu el que fas escrivint és generar un contratemps, no tant inscriure les històries, els personatges, els escenaris que desplegues en aquest tipus de temporalitats, sinó potser fer alguna cosa més desobedient, per mi molt més, no em diria salvadora, sinó alliberadora, de territoris, d'experiència i de vida, que és escriure això, una mica, jo no sé, música, però intuïtivament en diria contratemps, obrint una cosa que no passa per aquest tempo marcat del que ha de succeir des del temps de la salvació. Els irredems ens situen d'alguna manera una mica aquí. Comencem per aquí, parlant d'aquests
contratemps que tu assages amb l'escriptura? Sí. Bé, bona tarda a tothom, no? Saludo un moment, aprofito perquè la veritat és que per mi és una tarda molt especial aquesta, perquè estic profundament agraïda a l'Escola de Pensament, no? Tu, Marina, tu, Albert, no? Que hàgiu pensat en els Irredems, en aquest llibre que a mi m'ha fet reflexionar molt, no? I que ara avui ser capaç, no sé si seré capaç, perquè és una altra cosa dels quals vull parlar, no? De per què el llenguatge no ens deixa dir les coses a vegades, no? Però estic molt feliç de com a mínim poder fer la temptativa d'explicar alguna cosa d'aquest llibre. Sí que és veritat que abans, quan estàvem fent una xerrada prèvia, doncs els he dit, com sempre, arribo amb més dubtes que amb certeses, no? Però intentaré també explicar quins són els meus dubtes, no? I quina és una mica la certesa. Sota el títol dels Irredems, no? Efectivament, doncs el que jo he intentat fer aquí és una unió, no? de diferents personatges, de diferents fils narratius, no? Però que tots responen, crec jo, a una mateixa inquietud meva, no? Que és aquesta que és una inquietud, diguem, personal, no? O moral, però també és una inquietud d'espai, no? Per això em va molt bé que parlis d'aquestes dues accepcions de la paraula, no? Que van molt lligades al final, no? Jo crec, però que van així, no? Que una parla d'espai, d'un espai, no? O d'un territori que espera ser alliberat, no? Que està a l'expectativa, i també de les persones, no? De les persones que no estan del tot, que no es redimeixen, no? Que no estan redimides, no? I que estan a l'espera d'una salvació, no? Que potser vindrà de fora o vindrà d'ells mateixos, no? De les persones mateixes. No? I això a mi m'interessa molt perquè quan durant aquest any i mig, no? Que portem fent rodar el llibre, no? Al clubs de lectura i així, que ha sigut doncs, una experiència molt positiva, però normalment o moltes lectures o la recepció del llibre ha conclòs que era un llibre trist, no? Que era un llibre derrotista, no? I jo sóc aquí avui també per una mica intentar explicar que no, i no sé si me'n sortiré, perquè potser no me'n surto, però mai escric des de la tristesa, mai escric des de la tristesa, i per tant sempre em sorprèn, no? Que després la recepció sigui així, tot i que ja ho sabem que la recepció és un misteri sempre, no? El cas és que... Ja vaig per les branques jo, però bueno, vaig recollint. El cas és que aquesta significació, aquest significat de la paraula irredem, no? A mi sempre em deixa una porta oberta, no? Perquè sí, és veritat, no? No hi ha salvació encara, però hi ha persones a l'expectativa, no? I l'expectativa és espera, i per tant, sempre que s'espera és perquè potser pot arribar, no? Podem tenir alguna cosa al final, no? I per tant, no hi ha apocalipsi en aquest sentit, no? Vull dir, no hi ha final. No són històries del final, són històries que continuen, no? Com el moll, no? Com aquest moll, no? De la coberta del llibre, no? Aquest és un moll, no? És el moll, de fet, de la ciutat de Trieste, el moll Audace de la ciutat de Trieste, i sempre ho dic, però jo he viatjat 3 vegades de Trieste i totes 3 vegades he tingut la sensació de, quan caminava pel moll, d'estar en un lloc que no té una frontera, que no té final, no? Que podries caminar, podries continuar caminant, no? I no passaria res. No és veritat, evidentment, però és aquesta sensació que tinc, no? Sí, parlaven dels temps, no? És veritat que hi ha un contratemps, com deia la Marina, però en aquest llibre, en la primera part, amb el solar, has volgut condensar experiències teves de 5 anys, crec que és, no? En un curs, no? I jo et deia en els correus previs, és supercuriós que un curs tingui la mateixa temporalitat que una gestació, que un embaràs, no? Aquests 9 mesos. I tu els has condensat en 9 mesos, no? Per tant, no sé si és tant una esperança, però sí que és una gestació, no? Que és
La pregunta, en realitat, és que ara que estem aquí, en una escola que vol dir 3 cadires, 2 taules, una escenografia. Què és una escola, no? Què és una escola? No sé exactament què és una escola, no? Però tot i que hi he treballat molts anys, no? No? Agafem el terme escola, no? Com així general, no? Tant se val si és una escola primària com de secundària, no? Però el que sí sé és que té un cicle, una escola és un cicle, no? I és un cicle que es repeteix cada any, no? Sempre dic que els professors els professors en general, de primària i secundària, mestres, professors, no? Tenim 2 caps d'any i 2 inicis d'any, no? Que normalment són els que té la gent, diguem, que no es dedica a això, i després el 31 d'agost, no? O al final d'agost i l'1 de setembre. Per nosaltres és un cicle que recomença cada any, no? És un cicle que es repeteix, no? Que no es repeteix mai exactament igual, no és mai igual que l'anterior, no? Però es repeteix, no? Per això jo als Irredems tenia molt clar que més enllà de que si la meva vivència, no? La meva experiència o l'experiència que jo intento, ja dic intento, perquè no estic segura d'arribar-hi, no? Però que intento explicar aquí, és una experiència que en la realitat dura 5 anys, no? És com allò, no? El temps de la narració. Però aquí dura un curs escolar, no? Per què? Perquè per mi tenia molt de sentit. És la mida, és la mida, no? I en un curs escolar passa tot, no? Hi ha tot un món, es construeix tot un món, no? De fet, el solar es construeix i just en el moment en què ja està construït es comença a desmuntar, no? És com una gran parafernàlia, no? Que us hem muntat per vosaltres, no? Però espereu, que com que les coses no aniran com esperem, començarem a desmuntar tot això, no? En aquest sentit, hi ha una similitud, per mi, molt clara amb el món del teatre, no? Amb el teatre, no? Aquí no som el teatre, no? Muntem l'escenografia, no? Desmuntem l'escenografia i tot això ho portem a un altre lloc, o potser no, perquè s'acaba, no? I és el final. I és exactament el que passa aquí al Solar, no? De fet, ja he dit al principi que estava molt feliç de ser aquí amb vosaltres, i amb tota la gent que ha vingut i que ha decidit compartir aquesta tarda amb nosaltres, però és que, a més, per un amant del teatre com jo, doncs ser aquí també és com una cosa que imposa, no? Això era l'esquer per fer-te venir, deixar-te trepitjar el teatre. Sí, és com, no? Ostres. Sabíem que per aquí entraries. Sí, no, perquè clar, però la qüestió és que jo penso molt en clau de teatre, però no perquè no escric teatre, no actuo, no? Soc espectadora, la qual cosa n'estic molt orgullosa, no? Perquè ser espectador potser en altres contextos no interessa tant ser espectador, sinó interessa més actuar, però en el teatre un és espectador i està allà. Però el cas és que narrativament penso molt en el teatre, i per mi qualsevol d'aquestes històries parteix d'una sala com aquesta. Vull dir, tot és... Jo estic aquí, imagino, i vaig muntant aquesta escola. De fet, Txékhov té una presència absoluta en aquest llibre i com en aquesta escola que és cíclica, jo, rellegint-te, vaig pensar quines són les ressonàncies d'altres convidats que han vingut aquí. Aquí va venir, no fa molt, Sada Hilarios, que la coneixes, algú del teatre, algú d'antropologia, algú que salva objectes de la desmemòria, i la seva agència de detectius es diu El Solar. El Solar, sí. Exactament, i per tant hi ha una ressonància. Però deia que Txékhov és fonamental. De fet, hi ha la cita de la mare en un moment que diu un gos afamagat només pensa en la carn. El pare diu, el pare d'un dels personatges, que Txékhov era l'home més cruel de tots perquè feia viure els seus personatges sota el signe de renúncia. I tu, en el teu compte de Twitter, a la portada, no tens una cita sobre narrativa. Tens una cita que diu fa mal al teatre. Quin és aquest mal de la representació que, com deies, té molt de tentativa, d'aproximació a representar un món, però sempre se li escapa. No sé si és per
per aquesta idea de que el llenguatge, no, sempre s'aproxima, Clar. però és una paradoxa, s'aproxima, però a la vegada no capta aquest misteri, no, de la comunicació. Exacte. Bueno, jo diria que aquest és el gran drama, no, de tot plegat, però no el gran drama, vull dir, és la gran realitat, no? Perquè, de fet, la qüestió del llenguatge és una qüestió que travessa tots els irredems, no? I després, la qüestió de la interrupció del llenguatge o de les mancances del llenguatge, per mi, i suposo que per molta gent, evidentment, no? Doncs és el tema, no? És realment la preocupació, no? De fet, a la segona història, al Linoleum, hi ha un pare que escriu, no? Però hi ha un pare que escriu pels altres, no? És a dir, hi ha com aquesta por, no?, de mostrar el que escrius, no? Aquesta és una por molt real, és una por que tots els que hem fet alguna cosa doncs, l'hem tinguda i crec que és molt interessant tenir-la també, i conservar-la, no? Aquesta por una mica al que passarà, no? El que passa és que la seva por és desmesurada i frena no? Aquella escriptura no travessa mai la paret, no? No salta per sobre mai de la paret que ha de saltar, no? I després aquest pare de Linoleum, no? Pateix una afàsia, no? Però és que l'afàsia és el gran tema, no? O sigui, l'afàsia, no? Què és l'afàsia? Doncs és la mancança o els problemes per articular el llenguatge, no? Quan has tingut, per exemple, un problema mèdic, el que sigui, no? Perquè era, no? Que ha afectat directament algunes àrees del teu cervell i que t'estan impedint parlar. Però és que l'afàsia és el problema essencial de l'escriptura mateix, no? És a dir, quan jo vull escriure una cosa i no trobo la manera, no puc articular aquell discurs, és una afàsia, no? Si jo ara mateix, que estic aquí amb vosaltres, no sóc capaç d'explicar el que vull explicar, i segurament serà així, no? No serà exactament el que jo volia dir, no? És una afàsia, també, és un problema del llenguatge, no? Sí. Durant l'escola sortim moltes vegades aquesta idea de que quan ens passa alguna cosa molt greu, molt potent, sempre diem tots el mateix, no? M'he quedat sense paraules. Jo, llegint aquesta part de l'afàsia d'aquest pare que escriu per encàrrec, que diu, ell confiava en la retòrica, no? Tenia una creença en la retòrica i de cop... Jo pensava molt en la Marina, no sé si ho vols explicar o vols entrar-hi o no, però hi pensava molt d'una cosa que m'havia explicat i que sempre hi penso, algú, no?, que s'expressa amb el llenguatge més pur, la poesia, que de cop no pot parlar, no? Que s'assembla molt a la història que expliques. Sí, a mi em va impactar molt el que passa no vaig acabar-ho de desenvolupar explícitament fins que l'Albert em va forçar, no? Jo tenia un avi poeta que quan jo tenia 11 anys, per tant, a la meitat de la vida que vaig poder compartir amb ell, perquè va morir que jo en tenia 20, 21, va tenir un atac de feridura i va quedar hemiplègic i aleshores part de les afectacions que va tenir va ser el llenguatge de dins cap a fora, no de fora cap a dins. I tot, és a dir, l'oral, l'escrit i en totes les llengües. Que això és un misteri que quan el vius des de la infància, o sigui, un avi amb qui has jugat, amb qui has cantat, amb qui has recitat versos, amb qui has jugat a endevinalles, amb qui has fet mots encreuats, que saps que és poeta, que el veus corregir proves de llibres, de sobte d'un dia per l'altre parla i només emet sons, escriu o intenta escriure i fa cargolins, però en canvi ho entén tot, entén la ironia, entén les bromes, et vas fent gran i li pots anar explicant la vida, llegeix el diari, segueix llegint en català, en castellà, en francès, en anglès, en italià, amb el que fos, després va anar cansant de vell, però no de capacitats mentals, no? Aleshores, clar, aquesta experiència del llenguatge, quan encara no has pogut teoritzar què és el llenguatge, quan encara no has fet teu un llenguatge formal, perquè encara estàs llegint contes i històries i cantant, i amb algú que a més ha fet del llenguatge la seva relació amb el món, clar, mostra alguna cosa que està sortint tota l'estona també en el que dius, no? Que són les portes d'entrada i de sortida, no? O aquests confins, quan s'entra i quan se surt. Perquè jo ara he dit el llenguatge
de sortir, o sigui, de dins cap a fora i el llenguatge de fora cap a dins. Bueno, per començar, on és el fora i on és el dins del que som, no? Potser també ho hem parlat alguna vegada per aquí, que aquí on hi ha un dins de tu mateix i on hi ha un fora que sigui realment una fora, no? Si el llenguatge és l'entre. Aleshores, aquest entre, que jo penso que hi ha molt de llindar també en tota la teva escriptura, i per cert, fent més ressonàncies, la propera escola de pensament vindrà la Begoña Gasch, que és la creadora, impulsora i màquina bestial d'una escola de segones oportunitats que es diu El Llindar, o sigui que seguim aquí amb les connexions. Doncs aquests llindars són vivibles. I el que jo vaig viure amb el meu avi és poder fer vivible aquest llindar. Es va seguir expressant perfectament. Ens va seguir estimant perfectament. Quan van passar coses difícils després en altres fets de la família, qui més els va rebre i acollir i va donar una resposta va ser ell. Amb les mans, amb els ulls, amb un so. Clar, i quan aprens que tots aquests entres no passen pel codi només, no? Exacte. De la resposta correcta, l'ús correcte del llenguatge, el domini d'una determinada llengua o d'un determinat registre cultural, sinó que pots deixar-los obrir. Llavors, què s'obre allà? I jo penso que tots aquests recorreguts, quan alguna cosa falla, es pot fracassar del tot i llavors emmalaltir i col·lapsar, o es pot eixamplar l'espai d'allò expressable, vivible i comunicable. Jo penso que tu ho fas molt amb la teva escriptura, buscar aquests eixamplaments, aquests entres, aquests confins que no són fronteres. Clar, a mi em passa molt, no? I que, clar, jo no entenc el món, no? Vull dir, no entenc res, no? Realment és... O sigui, visc en la incomprensió més absoluta, no? I és a través de l'escriptura, de la paraula, quan intento posar una mica allò que deia Beckett, no? D'ordre al caos, no? Posar ordre al caos que a mi em va bé, no? Però igualment es van generant sempre més espais que no són clars, més espais de frontera i que són molt interessants per explorar i més preguntes i més preguntes. De fet, ara que comentaves això del llenguatge, de la teva experiència familiar, pensava que esclar, una cosa que no va entrar en el relat de Linoleum, però que jo hi pensava, tenia molt present amb aquest pare que havia perdut la capacitat de parlar però que continuava escrivint. Jo sempre pensava que ell el que estava fent era allò que s'anomena una escriptura asèmica. És a dir, que realment no estava escrivint versos reals que es poguessin llegir, sinó que el que feia era comunicar amb lletres inconexes o el que sigui. Vull dir, el món de l'art també ha donat resposta a aquest tipus d'escriptura, i a la Mirta d'Armissage. Vull dir que ja podríem trobar molts exemples. És una manera d'art, també és una manera de crear. Però el que era interessant, el que a mi m'interessava era, bé, arriba un punt en què la creació, i això ho vaig escriure aquí, es veu clarament que és irrenunciable. És a dir, tu no pots renunciar. Bé, sí que pots fer el que vulguis, però la veritat és que quan tu vols fer alguna cosa, vols escriure, vols crear, vols pensar, vols saber més, o tens aquesta fam per arribar a un altre lloc, és difícil renunciar. Encara, per més que Chekhov, a qui estimem tant, ens planti la renúncia aquí davant, amb els seus personatges, amb aquesta mena de personatges utòpics que tot el dia tenen aquesta nostàlgia, però igualment hi ha una cosa que és irrenunciable, que és aquest afany per fer alguna cosa. I tot i els dubtes i totes les preguntes i tots els problemes del llenguatge i els problemes de la vida i tot això, doncs hem de poder arribar a aquest punt, És el que s'intenta fer. Sí, jo pensava en aquella escena que explica Simone Weil, que és molt maca. Diu, les trampes del llenguatge són com aquesta presó, que és una cel·la, està dividida per un mur, per un llindar, i el llenguatge és el mur. És el que deixa de comunicar els dos presos, estan aïllats per un mur. I el llenguatge els separa, però els dos presos aprenen que fent cops en el mur poden crear un nou llenguatge
i, per tant, comunicar-se. Per tant, és aquesta paradoxa del llenguatge que ens separa i ens apropa. La Marina també va conèixer el Daniel Blanchard, crec que el va convidar fa anys. El Daniel Blanchard, no sé si us recordeu, però té un assaig molt maco d'una experiència similar a la que estaves explicant, que es diu Crisi de Paraules. Crisi de Paraules, el Daniel Blanchard havia fet molts dels eslògans més coneguts del maig del 68, i què li va passar? Que va començar a repetir, ell diu repetició sense desig, els seus propis eslògans. Es va creure la seva literatura, diguéssim. I va arribar a tenir una crisi, una patologia, no podia articular paraula d'aquesta repetició sense desig. I hi ha una cosa que té a veure amb el que estaves explicant, i diu, és que la crisi de paraules no es supera, l'has de travessar, simplement. Però hi ha una altra forma de, no sé si renunciar al llenguatge, sinó d'apropar-se diferent, que és el silenci voluntari, que no és el silenci de l'afàsia. I aquí, en la teva escriptura i en el teatre, i és molt present, un silenci que és presència de l'absència. Hi ha un moment que els personatges, quan la mare els ha abandonat, diu, ja mai més direm la paraula mare. Com es construeixen o com es comuniquen o com hi ha la tentativa de comunicar aquests silencis a través precisament del que seria el contrari, que és l'escriptura. Nosaltres estem envoltats de silenci i abans d'entrar amb la Marina parlàvem, no hem parlat mai en 5 anys o en 5 cursos de la família. El gran tema, el gran tema. El gran tema. I avui hem començat parlant d'un avi, ja veurem, parlarem de fills, parlarem de tot, de gats, el que calgui avui. Però és curiós, i la família és un teatre ple de silencis. Quan tu et quedes sense pares, també ho deia mare, et quedes orfe. Però quan et quedes sense fills, hi ha un silenci. És impronunciable, això. Aquesta és la pregunta que volia fer. Com hi penses sobre els silencis des de l'escriptura? Sí. Clar, és a dir, l'omissió, el buit narratiu, aquestes elipsis que fem, els escriptors, són molt creatives, i aquí la veritat és que hi entra tot, i hi ha tot un món en aquests silencis. De fet, jo hi aposto molt narrativament perquè callo molt. Callo moltes coses que potser hauria de dir però que no vull dir en aquell moment, o crec que no són necessàries. Per què? Perquè potser són molt íntimes o perquè potser no poden ser dites en aquell moment, o perquè potser no cal dir-les, que és el que jo crec. A vegades no cal dir-ho tot, no cal explicar-ho tot. A les silencis o les pauses aquestes del teatre es creen mons, i activen el pensament de l'espectador i del lector. Jo crec que jo com a lectora he agraït molt aquests silencis, aquestes pauses, aquests buits en els textos, en les narracions dels altres, en les obres dels altres. I crec fermament. I després en el context de la família, una mica per lligar amb la qüestió de la família, i a més el gran tema, sí. De fet, els RDMs una mica té aquesta organització que comença en un espai més ampli, que és l'espai del nosaltres, del solar, l'espai escolar, i després la cosa es va fent cada vegada més estreta. La família és un cubicle força estret, a vegades has de, com el quadre de Bacon, t'has de moure una mica forçant el cos, perquè és una institució que tots, podríem dir 1000 coses aquí, i necessitaríem 3 escoles per parlar del tema, però és, d'alguna manera és una presó també, és una presó, i tu t'has de poder moure en aquesta presó, i en aquesta presó els espais són claustrofòbics, i en aquesta presó a vegades has d'apostar pel silenci. De fet, és el que passa una mica a la família de Linoleum, és que no es diu, no circula, no hi ha el dir no hi és, no hi és de cap manera, però té un pes. La mare que embogeix i que marxa, amb aquesta cita de Chekhov, doncs potser no ha dit el que havia de dir, quan tocava. El pare no ha dit el que havia de dir. Els germans, no ho sé,
potser no sentin res, no? I només hi ha una veu que circula aquí, que és la veu que escriu, que aquesta sí que diu, no? Però no saps a qui li diu tampoc, no? Vull dir que bueno, estem aquí en aquest receptacle, no? Després el llibre encara té un espai molt més, diguem, més silenciós, no? I més tancat, que és l'espai de moll, no? L'espai de moll és l'espai del propi jo, del cos, no? I no hi ha una presó més asfixiant a vegades que la del propi cos, no? El propi jo i tot el que pensem, no? I tot el que no pensem, també. Sí, volia portar tot això que estàs dient cap a la Cristina professora, també, no només cap a l'escriptora, sinó la professora de llengua i literatura, amb nois i noies d'ara mateix, que entren i surten per la porta de l'aula, també en aquest entre complicat, que no és només un cicle, sinó un lloc d'entrada i de sortida permanent. I pensava en quina mesura, més enllà de tota aquesta alarma que tenim ara amb la capacitat lectora i totes aquestes coses que podem parlar també, però sobretot més enllà d'això, què voldria dir aprendre a llegir, en aquest sentit, que ara d'alguna manera es desprenia del que dius, no? Com evitar, amb H i A, el silenci entre les paraules. Perquè penso que una de les coses que caracteritza molt el nostre temps, i això va ser el fil conductor de l'Escola de Pensament de l'any passat, és aquesta tirania de la literalitat. Qualsevol forma de comunicació ha de ser literal i unívoca, si no, no s'entén. Com a molt hi ha l'humor molt mecànic del meme, aquesta cosa una mica de la ironia ràpida, de la broma fàcil, però fins i tot també en aquest àmbit és molt literal. I entre nosaltres cada cop més, no? Hi ha aquesta por a l'ambivalència, aquesta por al silenci, aquesta por a no dir-ho tot, aquesta por a confiar en qui no explicita on és cada dia de la seva vida a través de les xarxes. Tot això que va saturant de relació possible, també un altre cop en un entre obert i respirable, allò que diem, allò que entenem, allò que expressem, és l'experiència de la lectura, en definitiva. I clar, jo penso que avui, més que tenir una gran biblioteca i haver llegit no sé quants autors, que això ja és una pretensió d'una època en què les biblioteques eren molt petites, potser el problema és aquest, no? Com aprendre a fer aquesta experiència avui del silenci, d'obrir el silenci entre les paraules per poder-hi respirar, per poder-hi imaginar, per poder-hi pensar i com fer d'això realment el lloc de la lectura en una aula com les que tu estàs. Sí. Jo crec fermament no sé com li podríem dir, en l'estratègia del tacte. És a dir, ho explico. Hi ha una cosa per mi que és essencial. Jo porto més de 20 anys fent classes. És igual, és com si fos el primer dia, perquè cada dia és nou, i cada dia has de tornar a començar d'alguna manera, i cada dia t'has d'ensenyar a tu mateix moltes coses i t'has de posar les piles i tot. Però en el cas de la lectura, i aquest any, després del terrabastall de l'informe PISA i aquestes coses, però ja portem molt de temps així, en el cas de la lectura, una cosa que a mi em serveix, com a professora de literatura, com a persona que intenta fer arribar els textos, en aquest cas literaris, però podien ser no literaris, poden ser textos, podríem parlar de qualsevol tipus de text, és a través del tacte. És a dir, el llibre. Sembla una cosa molt tonta, però és que és així. Això és un llibre, toqueu-lo. Us porto aquesta edició. És igual, no cal que es recordin qui és el traductor. Bueno, sí, que l'han de... No. Traductors a la sala. Perdoneu, no volia dir això, no em referia a això. Bueno, molt bé, Cristina. Coses del directe, no passa res. Esborrat. Vull dir que potser no recordaran moltes coses d'aquella obra, però com a mínim que puguin tocar el llibre, i que després que puguin tocar la paraula. I com la toquen la paraula? Doncs llegint-la també, però llegint-la ja directament en veu alta. És a dir, hi ha com una mena de retorn, jo crec, i parlant amb col·legues hem arribat a aquesta conclusió, que hem de retornar, diguem, a la cosa primitiva, també, perquè a tocar el full, a tocar el llibre, a dir els textos en veu alta,
a aturar-nos en una frase, si cal, molta estona, no? I jo crec que jo no sóc gens, com ho diria, apocalíptica en la qüestió de la lectura, i crec fermament que no és una situació irreversible ni res d'això. Crec que ens hi hem de posar tots i que hem de lluitar, però clar, hem de lluitar amb les armes, no? amb armes també, perquè si tu com a professor, no? I això faig una mica d'autocrítica també, jo crec que nosaltres els professors hem de fer autocrítica. Després hi ha tota la gestió del govern, tot això, que ja se'ns escapa, perquè és tot rocambolesc, tot, que bueno, senyors, fem el que podem, no? Però nosaltres, si fem autocrítica, hem d'arribar a aquesta conclusió, no? És a dir, si jo no estimo tant la literatura, potser no faré que estimin tant la literatura, però és que és així. És una qüestió de credibilitat. És a dir, quina potència tens tu, com pots ser creïble si tu mateix no creus el que estàs ensenyant, no? Jo soc una professora més bona o més dolenta, tant se val, no ho sé, perquè no tinc aquí alumnes que jo sàpiga aquí per opinar, però el que sí faig és oferir el que jo tinc. És a dir, jo entro a l'aula i dic, mireu, jo he viscut tota la meva vida al costat dels llibres i els estimo profundament. Aquest amor que jo tinc pels llibres us el dono. Durant aquests 50 minuts que dura la classe és vostre. És vostre. I jo faig el que sigui per intentar que això arribi, no? cap a ells. No? Fas una mica de teatre, també exageres una mica, no? Perquè al final una classe és una obra de teatre. No? És tota la litúrgia, no? I és millor que sigui així, no? Perquè és com hi ha la teatralitat de la classe, doncs sí, existeix, no? I amb el tema de la lectura, doncs, bueno, igual que amb tot, tinc molts dubtes, no tinc certeses, però una de les certeses és que hem de tornar al contacte, al tacte, a tocar les coses, a tocar els llibres, a tocar les paraules, no? A no posar tanta distància entre els alumnes i el text, perquè a ells els sembla una cosa que és inabastable, i no, senyors, podeu venir. Teniu una porta, entreu, no? Entreu al text, no? I això es fa amb paciència, això sí, es fa a poc i amb paciència, però crec que realment es pot aconseguir. Bueno, ja es veurà, a veure a poc com anem, no? I també quines instruccions rebem nosaltres, que això també és una gran qüestió. Sí, estirant el fil i tornant a la família i a l'aula, que ens semblen dos escenaris, no oblidem mai el sentit etimològic de família, ara els hi deia, no? Família etimològicament, si ho busqueu, vol dir ser esclau de, literalment, Famulus vol dir això, no? Per tant, quan diem que és una presó, com a mínim etimològicament ho era, no? És molt il·lustratiu. Però precisament per no anar cap a com fomentem la lectura, l'amor per la literatura des de la raó, des dels informes, volia preguntar com funcionen dues pulsions que crec que són molt potents, que són la ràbia i la vergonya. Alguna vegada, això que deies de la teatralitat a l'aula, amb la Marina havíem parlat, no? La vergonya que sent el professor, que molts alumnes no l'experimenten ni s'ho imaginen, no? La vergonya que ja hi ha, vergonya de no saber, vergonya de no estar a l'alçada, vergonya de no poder comunicar-te, vergonya de no trobar aquest llindar i aquest mur i oferir aquesta comunicació. En el llibre, de fet, llegim, sentíem una vergonya que era molt nostra, no? És el que senten a l'arribar a aquest solar que encara no s'ha constituït com una escola, no? I la ràbia, aquí sí com un motor de cohesió, no? Quan troben el solar i converteixen aquest solar en una escola, diuen, ara sí érem una família a la intempèrie. Per què? Perquè han trobat la vergonya, però també la ràbia, no? Una ràbia que sí que és compartida. No sé, en la teva experiència tant com a escriptora com a l'aula, com construïm aquesta mena de famílies a la intempèrie que té a veure en construir uns vincles des de la ràbia, que escapen de l'odi, però també de la indiferència. Exacte. En una situació com la que es viu al solar, sembla que hi haurien d'haver dos fronts, o dos pols oposats,
que són els professors d'una banda i els alumnes d'una altra, no? Els professors, que és una cosa que també vaig escriure, però ja al final del Solar, però aquí als RDEMs, i vaig riure molt després de dir-ho, d'escriure, no? Els professors són persones molt vanitoses, en el fons, no? Perquè sempre pensem que estem al lloc equivocat, no? I que en realitat mereixem estar en un lloc molt millor, no? I és una cosa que compartim moltes vegades i és així, però hem de reconèixer els nostres defectes, no? I una mica això és el que passa a l'inici del Solar, que hi ha com l'estupefacció de dir, bueno, què és això, no? Jo no vull formar part d'aquest món, no? Però després tot va molt ràpid, no? I el que arriba molt ràpid és aquest sentiment de vergonya compartit, no? De vergonya dels professors de no saber gestionar allò, de no saber oferir o de no poder oferir cap model de felicitat a aquells alumnes, no? Mai. I després és una vergonya que ve de part dels alumnes que tenen, no? Que també pateixen una afàsia perquè, no? D'alguna manera, perquè no poden comunicar-se, no? A més, que hi ha la qüestió de la llengua, no? Quan no? En escoles amb un alt índex d'immigració o altíssim índex d'immigració hi ha aquest problema també, que tu tens alumnes a l'aula amb els quals no pots parlar. O sigui, no hi ha comunicació, no? Potser n'hi haurà, però en aquell moment no n'hi ha, no? I això provoca ràbia, evidentment, no? O sigui, la incapacitat, la impossibilitat de dir provoca aquesta ràbia, no? I aquesta ràbia i aquesta vergonya són efectivament cohesives, no? Cohesives i fan que allò que semblava un partit a dues bandes acabi amb un grup, no? Amb un equip, amb una gran reunió, no? Que és el que jo crec que m'hi vaig poder aproximar, no, aquesta idea, no? Però és el que jo volia, no? Al final, al Solar, que es veiés que el que jo havia, o la meva experiència, m'havia dit que jo formava part d'ells també, que nosaltres formàvem part d'ells i que ells formaven part de nosaltres i que no era una guerra entre nosaltres. En tot cas, la guerra era amb els altres, els de fora, no? Perquè el Solar és aquella mena quadrilàter, no? Que està fora de la societat, no? Als marges. No? Però els que estem dins d'aquell Solar estem junts i ho estem fins al final. Fins al final, no? És això. Per això també aquest nosaltres, que és la veu narrativa dels RDEMs, no? Quan vaig començar a escriure aquesta part, la vaig començar des del jo, perquè com a bona escriptora soc bastant egocèntrica, no? I vaig pensar, el jo serà una bona persona, perquè de fet jo he viscut això i jo hauria de ser capaç de dramatitzar tot això o de portar tot això al terreny de la ficció, no? Però aquell jo no funcionava. Aquell jo no va funcionar mai. Per què? Perquè no era la veu que necessitava, no? I quan de sobte, no? Doncs, per X raons, no? Un arriba, no? a aquesta veu en plural, no? Aquesta primera persona plural, no? Que engloba, no? I que aglutina, doncs sí, ara sí que puc començar a narrar, no? Ara comença la narració en aquest plural perquè és el que la història necessita, en aquest sentit. Bueno, hem parlat de què és una escola, què és una teatralitat. Jo encara tinc una pregunta abans de donar-vos la paraula i començar una mica la conversa. Escola, teatre, pensament. Hi ha una escena molt maca del llibre on quan arriba la professora, està tot ple de xavals a l'intempèrie, hi ha un noi molt pensatiu, molt cap endins, que en francès diu jo sóc un filòsof, no? I també recordava una xerrada de la Marina que deia una cosa molt maca, no sé si la recorda sobre... Ara estava espantada, diu, ara què explicarà aquest? Sí, fas parlar de coses íntimes. Tinc una memòria... No, era una xerrada oberta, no era una xerrada amb tancat, diguéssim. No, parlaves de la figura de Rodin, del pensador, que era com molt tancat, i aquest nen em recordava, no? Es tancava cap dins, però després, en el llibre, trobarem una frase que d'alguna manera contradiu aquest nen, no? Diu, pensar és un circumloqui i no una casa, no? És obrir-se, no? Com és aquest pensament que de cop a l'aula, no? O de cop a un club de lectura, quan et trobes amb la recepció,
és un obrir-se, no? És dialògica, Sí. no és un monòleg, no? Aquest nen no era un filòsof. Ell creia que era un filòsof fins que no s'obri, no? No podrà ser. Exacte. És que també hi ha un moment a l'Inòlium, no? Connectat amb aquest moment del filòsof, del nen filòsof, no? Faig de filòsof, no? Faig de, no? Clar, per ell és important, no? Perquè és el pensament, no? que potser ens traurà d'allà, no? Vull dir, al final, la filosofia, vosaltres ho sabeu, no? I la literatura també, doncs és un treball molt exigent, no? I molt de compromís, no? I és una sortida cap a algun lloc, no? I per això aquest nen, no? està allà en un context en el que no s'espera la filosofia, efectivament, no? Doncs fem veure, no? que és un filòsof perquè sap que és important, no? Perquè sap que és important ser un filòsof, no? o ser un escriptor, no sé si tant, però... Imagina't un traductor. Va, imagina't. No és possible que jo hagi dit això avui, Ho hem esborrat. Perquè de veritat que jo el respecte... tinc un respecte total cap a la feina de traducció, vull dir que això ha sigut una cosa espontània, que es diu, no? Però el fet és que el pensament, com l'art, no? Per mi són dues vies, no? que poden, diguem, salvar aquests personatges, no? I de fet, a l'Inòlium, no? La filla hi ha un moment que diu jo pensava que potser el pensament ens salvaria a tots, no? I no ha sigut així, perquè de la mateixa manera que t'he dit que confio, no? o que es confia en el pensament i en l'art, no es confia tampoc del tot, no? Perquè no és la resposta a tot, no? O sigui, és com, no sé, si fos un percentatge, no? Confio en el pensament i en l'art, no? En un 90%, però queda un 10% a la intempèrie, tots, ja directament, no? Vull dir que això sempre, quan vaig als clubs de lectura, llegeixo, que l'he portat aquí, un poema de l'Adam Zagajewski, que es diu No sabem què és l'art, no? I és un poema que parla precisament d'això, diu, quina plenitud, no? Que obtenim amb l'art i el pensament i amb les coses meravelloses i amb Schubert, no? Però que inútil que és l'art quan ens passen tragèdies irremeiables, no? I llavors l'art no té cap... Pots llegir, no? Sí. Ara he fet spoiler, però... Anava a dir, perquè si el segueixes explicant, però pot ser bonic de llegir-lo, sí. No? És la traducció en castellà, en aquest cas no existeix, del Xavier Ferrer, que és un grandíssim traductor del circunloqui. Doncs això, que parla de l'art que és salvífic, no? Però que alhora és un exercici inútil i a nosaltres ens agrada viure en aquest abisme, no? Les coses com sigui. No? Diu, sabemos qué es el arte. Sabemos qué es el arte. Conocemos bien la sensación de felicidad que nos aporta. A veces difícil, amargo dulce, y a veces solo dulce como los postres turcos. Valoramos el arte porque quisiéramos saber qué es nuestra vida. Vivimos, pero no siempre sabemos qué significa. Así que viajamos o sencillamente abrimos un libro en casa. Recordamos el momento de iluminación ante un cuadro y también quizá recordemos qué nubes pasaban entonces por el cielo. Temblamos al oír cómo toca el violoncelista la suite de Bach, cuando escuchamos cómo canta el piano. Sabemos que puede ser la gran poesía, un poema escrito hace 3000 años o ayer mismo. Pero no entendemos por qué algunas veces en un concierto nos domina la indiferencia. No entendemos por qué algunos libros parecen ofrecernos el perdón, mientras otros no ocultan su rabia. Lo sabemos y después lo olvidamos. Con dificultad solo suponemos por qué sucede que las obras de arte se enrollan, se cierran como un museo italiano un día de huelga. ¿Por qué se enrollan también nuestras almas a veces y se cierran como un museo italiano un día de huelga? ¿Por qué el arte calla cuando suceden cosas terribles? ¿Por qué no lo necesitamos entonces, como si esas cosas terribles llenaran el mundo por completo, del todo, hasta el techo? No sabemos qué es el arte. Gràcies. Bueno, després d'això podem obrir el torn de preguntes o, com sabeu, sempre estem compartint intuïcions, dubtes,
reflexions. Sí, ara sí que Sí, potser podem acabar una companya de... li aproparà el micro simplement perquè queda registrat en el vídeo. No, i si podem... això, posar més llums. Sí, més llum, més, us veiem. De quin llibre és aquest que acabes de llegir? De quin autor? Asimetria, El micro... no? Sí, Asimetria. Asimetria. Com sempre, aquesta Sí, aquest silenci. tercera mitja hora és com el tercer temps del rugby, que és el moment de la cordialitat i la conversa, Sí. no necessàriament de la pregunta no és el moment del acadèmica. silenci i el buit, és el moment de... Podem començar si hi ha algun traductor a la sala o... Aquí. No sé si és traductor. Vale. No guardis silenci. Darrerament els traductors estem en una situació de tal reconeixement que fins i tot ens posen a les cobertes dels llibres que ens ho hem començat a creure massa. I per tant, les teves paraules també ens serveixen per rebaixar-nos els fums. Vull dir, No, repeteixo que em sembla increïble que encara que hagi dit jo una cosa així avui. No, de veritat us ho vull explicar perquè és així, perquè cada vegada que faig un post a Instagram o un llibre així em preocupa molt sempre dir, no, que quedi molt clar qui és el traductor o la traductora. No? Per això penso, no sé, és un càstig que m'ha caigut ara o alguna cosa. No sé. és el que té el fet de parlar o Sí. expressar-se oralment, que no tens el control sobre la paraula, el negre Efectivament. sobre blanc, que et permet la seguretat d'escriure un llibre o de traduir-lo. No? Sempre ho pots esmenar a l'hora de parlar. Estem subjectes a l'error, però això és el que ens fa humans, crec jo. Sí, sí. Ha estat preciós. Jo m'he sentit totalment identificat. L'error, sí, és veritat que l'error ens fa humans, però costa engolir l'error, no? Perquè això en l'escriptura passa moltíssim, no? Passa moltíssim. Has de viure de bracet amb l'error, no? I amb la impossibilitat i amb la impotència. Sembla que dramatitzi, però no estic dramatitzant. No, Vull dir no. que és així, vull dir que sempre sempre és una aproximació, no? És que és un rodeig a allò que tu vols dir, no? I a mi m'ha passat molt amb aquest llibre, no? Que hi he donat moltes voltes, no? I hi ha persones a aquesta sala que ho poden certificar perfectament. Vull dir que és així, no? Vull dir que bueno, hi ha aquesta impossibilitat sempre al davant de casa. I hi ha errors que són un horror, perquè senzillament hi ha qui se subjecta en aquest horror de l'error. En el teu cas és clar que te n'has adonat i la paraula també espontània, el que ens permet és després Exacte. rectificar, no? Sí, Però vull sí, dir que ha estat un moment encantador. Gràcies. De fet, això potser és una escola, un lloc on poder equivocar-se. No? Això ho tenia claríssim Sòcrates i Plató. Estan en contra de l'escriptura, moltes vegades es pensa perquè odien l'escriptura, és no, perquè l'escriptura fixa i en la conversa, en el diàleg, et pots equivocar i rematisar i canviar de perspectiva. No? Per tant, ja sabem que és una escola, més o menys, un lloc on equivocar-se. Aquí hi ha una Sí. altra... Bueno, y yo diría, siguiendo con lo de traducción, que a mí es que me pareció bien lo que dijiste, a mí me parece que no era un error. Digo yo, estabas explicando que a un alumno le tienes que dar una fisicalidad del libro, que es el libro físico, en tal caso la palabra, vamos a poner el autor, si empiezas ya por el traductor, no sé, si quieres aproximar algo, igual al alumno en ese momento, no me parece que sea... O sea, que tú puedes tener mucha consideración con los traductores, pero a un alumno tampoco va a ser. Sobre todo, fíjate en el traductor, que entonces dicen, uy, aquí hay mucho intermediario por el medio, ¿no? No. Sí, sí. O sea, que la realidad es que supongo que a los alumnos no les dices, mira, el traductor, acuérdate, o sea, vas a tocar algo y entras por... Exacte, no? És com una aproximació, no? Una aproximació, sí. Jo us ofereixo el llibre físic, no? Perquè a vegades, i està passant molt, no? I no estic en contra de la tecnologia ni res, vull dir, no. Però ara tendim sempre a passar-ho tot, no? PDFs, no? Captures, no sé què. No ho sé,
una altra vegada, no? És una situació que em genera molts de dubtes. Dic, bueno, això no ens està fent mal, crec que ens està fent molt de mal, no? Aquesta comoditat de l'alumne, no? I que no és responsabilitat seva del tot, evidentment, no? Perquè sempre tenim aquesta tendència a donar-ho tot, no? Doncs estètic, que tot sigui estètic, no? T'he passat aquest PDF perfecte, no? No, nois, això és un llibre i ara llegirem textos d'aquest llibre i per això, no? I per això ha vingut aquí la cosa del llenguatge que m'ha traït totalment, no? Aquí tenim una companya també per aquí. Hola, bueno, jo estic una mica nerviosa, no estic acostumada a parlar en públic. Jo soc serveis socials a dins d'una escola que se li anomena d'alta complexitat. No entraré en temes de tipologies, no m'agraden aquest tipus de tipologia, però jo treballo tant amb alumnat com amb famílies nouvingudes, de situacions bèl·liques, fugint de sicaris, etc. I m'he sentit molt reflectida en tot el que heu explicat, sobretot en el tema de la comunicació. Jo també estic en famílies de parla urdú, bengalí, no tenim traductors, no tenim recursos i moltes vegades em comunico amb ells simplement amb una mirada. Moltes vegades des de la mateixa porta de l'escola creues una mirada i ja t'entens, i a partir d'aquí comences a treballar a poc l'apropament i les situacions. Què vull dir amb tot això? Doncs que em trobo moltes famílies que no saben llegir ni escriure. Llavors, jo estic treballant molt en grups, sobretot de mares, per apropar-les a la lectura. Me les emporto a la biblioteca, els ensenyo com funciona el sistema, els hi faig el carnet. Llavors, a poc també estic introduint el que són els llibres a dins dels domicilis i encara que no sàpiguen llegir ni escriure, jo sempre els dic: agafeu un llibre infantil, encara que sigui de dibuix, i inventeu-vos una història cap als vostres fills. O sigui, és igual el que... I us felicito perquè aquestes situacions són molt invisibles, i són petites feines que a poc van construint i trobo que són molt necessàries. Sí, i moltes gràcies per compartir la teva experiència i a més que has dit una cosa que, moltes coses que m'han interessat, però una sobretot que és la narració, expliqueu, expliqueu coses, vull dir que una cosa és la barrera que et pot posar no conèixer una llengua o conèixer-la poc, però sempre hem d'arribar a la narració, a narrar, perquè al final estem tot el dia narrant. La nostra vida és una narració contínua. Vas pel carrer, trobes algú i després ho expliques a l'altre i ja estàs narrant. Vull dir, és la importància d'explicar. I per tant em sembla molt important aquesta feina. Moltes gràcies perquè tot el que has dit m'ha convidat a tenir ganes d'intervenir. M'ha agradat moltíssim quan explicaves també tot el del teu avi, que m'ha semblat molt impressionant, donat que el teu avi és qui és i hi ha tota aquesta cultura darrere i alhora ho connecta amb qui no sap potser ni llegir ni escriure ni té la possibilitat i es troba amb el mateix impediment, que és que cerques una comunicació del més autèntic que no passa per la paraula, que sempre és insuficient per parlar d'allò que dinamitza la vida, que és infinit. Vull dir que no pots mai... Jo soc cantant i sempre he pensat que allà on no arriba la paraula, doncs la música ajuda una miqueta allà on no arriba la paraula, però la música, quan hi ha paraula, sempre es posa al servei de la paraula. Vull dir que sempre hi ha com un... La meva àvia tampoc sabia ni llegir ni escriure i és una de les persones que més m'han ensenyat a recordar-me que cada un de nosaltres és una peça única i que no hi ha ningú en el món tret de tu com tu i que si esperes que vingui un altre a dir-te el que has de fer, doncs vas venut, perquè l'altre és un altre, però sí que cal traçar ponts i tenir un tipus de vincle amb l'altre que tingui a veure amb la cura, amb l'amor, amb la vulnerabilitat, amb la tendresa, amb el tacte. O sigui, quan has posat el tacte sobre la taula,
Jo recordo, i per explicar una miqueta, el moment de la pandèmia, després que ens van treure els programes de mà al teatre i que no podia saber qui era el traductor, no podia saber qui era l'il·luminador, ni l'actor, ni el director, ni res, perquè depens d'un QR que al cap d'una hora ja no saps on para, i a més no el pots guardar a la capseta dels teus tresors, que és allò que ha sigut una pedreta que t'ha portat a tu mateix, ni que sigui una estona. Vull dir, perquè abans, quan has llegit el text no he vibrat gaire amb el text de l'art, perquè d'alguna manera tots aquests moments, jo penso més en aquell... M'ha vingut fixat com per... Saps aquell moment del càntic espiritual, el cant espiritual de Maragall que diu... Perdoneu, aviam si em ve al cap. Diu... Aquell moment del cant espiritual que diu... Hòstia... Que voldria aturar cada moment per fer-lo etern a dintre del meu cor. Tu te'n recordes de què t'estic dient? Saps? Saps què diu? Sí, exacte. Sí, diu... Exacte. Aquell que no diu mai atura't, sinó al mateix moment que li dugué la mort, jo no l'entenc, Senyor. Jo que voldria aturar tants moments durant el dia per fer-los eterns a dintre del meu cor, no? És l'única opció, és l'únic que ens queda com a éssers finits i anhelantment infinits alhora, no? Vull dir, hi ha alguna cosa que a mi en el teatre i en la bellesa i en l'art i en una conversa com la que hem compartit tants anys aquí en el teatre i que a més me'n sento partícip i me'n sento no només una persona que ha vingut aquí, sinó que quan em diuen que aquí l'escola de pensament ja no es farà més i us ho diuen a vosaltres, sento que també m'ho havien de dir a mi, perquè jo porto aquí fent camí i sent part de tot això durant molts anys. Desitjo de tot cor que puguem continuar allà on... Jo crec que qui ho ha decidit no ha vingut mai un dia aquí a l'escola de Parlament perquè segur que entendria que aquí estan passant coses que et fan persona i el teatre és un convit constant a fer-te persona com el desig que tens quan escrius un llibre o ella fa una conferència o fem una escola de pensament. El tacte, això volia dir que quan vaig sortir d'una obra de teatre en la que necessitava saber qui era el Jordi Oriol i qui havia fet tota aquella obra i qui m'havia posat d'aquella manera, vaig anar a buscar el programa demà i que em donessin explicacions perquè m'havien dit que després de la pandèmia tornarien i després es van acollir a una normativa pel medi ambient que arreglaran el món no fent programes demà. O sigui, llavors aquí em vaig posar com una moto, vaig demanar un paper de aquests de reclamacions que després has d'anar a fer punyetes amunt i avall. Un paper físic, de reclamació. Exacte. I allà... Que es podia tocar. I era tal el pollastre que vaig muntar molt intensament aguantat, perquè jo sabeu que sóc una mica intensota i quan em passo, doncs, però vaig estar allò aguantadeta. Aquí la qüestió és que quan em va preguntar com és, a més a títol personal, hosti, i com és que et poses així? Diu, per què? I li vaig ensenyar les mans, perquè jo toco encara, saps? Jo visc del tacte, visc de la meva vulnerabilitat i necessito aquest vincle, necessito que em miris als ulls i necessito que em toquis. I sí, és important que aquest intermediari absolut que hi ha ara mateix, entrado en tropel a causa de la emergència sanitària, doncs sí, crec que és un intermediari que ens dificulta moltíssim que tu li puguis dir a un alumne teu toca un llibre sense que se parta el pecho de risa, ¿no? O sea, es como, y además ve despacito, ¿no? O sigui, no, jo crec que qui vulgui un mòbil que faci un supercurs per veure el que significa realment tenir un mòbil i que crec que ens han fet còmplices d'allò que ens humanitza, que és la vulnerabilitat, el tacte, la mirada i la proximitat. I que moltes gràcies. Gràcies a tu. Hi ha la qüestió aquesta de la mirada, que clar, és essencial, no? És essencial, aquí també té un pes molt important pel que jo he pogut escriure aquí, no? És a dir, com mirem els altres i com esperem que els altres ens mirin a nosaltres. Aquí hi ha un tema també. I d'altra banda, una cosa que has dit que em sembla molt important, que és el gaudir i el ser feliç amb l'art, amb la música,
amb el teatre, no? Amb en Jordi Oriol, no? També, no? Que a mi em fa molt feliç, no? Quan veig una obra seva. I una mica sembla que el text que jo he llegit aquí de la Sagayusi contradiu una mica això, no? Quan en realitat jo hi crec moltíssim en el poder salvífic de tot això. És a dir, a mi sí que no hi ha apocalipsi si hi ha art encara, no? El que passa és que m'agrada contradir-me, no? I buscar al revés, no? També, perquè sempre penso sí, però, no? I en aquest però, doncs... unes frases que havia... Mira, m'has fet pensar en un text que vaig copiar l'altre dia d'un llibre. Diu, la perfecció no és d'aquest món. Ara és el temps del desig. No de la possessió ni de la plenitud, tan sols d'entreveure. Aquest moment d'entreveure i que l'hem de poder continuar aspirant a aquest moment a Gaza, a aquest temps de la promesa, no? Del que parla la Marina. No? O sigui, és en aquest món de merda que ens ofega perquè no en fem la feina de compostar-la o de pol·lucionar directament proporcionalment al que generem. Però vull dir això, que no és ni que sigui salvífic, és que és el que hi ha. O sigui, la nostra condició és finita amb un anhel d'infinit constant i la gravetat tira cap a baix. I cada moment de gràcia és un moment de miracle, perquè el lògic és que tot tiri cap avall. És aquesta cosa. Tot tira cap avall perquè si la pols s'hi posa sola i si vols alguna mica de neteja has d'aixecar-te i fer alguna cosa. I és aquest fer contra la pols, contra la gravetat i contra tot el que cau cap a terra. I és un no sé, és algo que no és que em salvi, és que m'ajuda a no matar-me i ajuda a convidar a viure i a formar part d'algo que és finit i que anhela infinit. No sé, res més, perdó. Moltes gràcies. No, però has vinculat tacte i desig, no? Això la Bell Hooks, el llibre Com ensenyar pensament crític, ho fa, no? Magníficament traduït a raig verd, al català. És un llibre molt ben traduït. Parla això, no? De que a l'aula no hauríem d'oblidar que hi ha d'haver tacte i hi ha d'haver desig, no? I el desig té molt a veure amb el misteri, no? No intentar mirar capturant l'altre, no? Sinó deixant-li els seus espais inexplicables, no? I també hi ha una mica de pèrdua de desig en el món acadèmic, no? En el món, parlo d'instituts, no? No, en general. Et puc dir que en general. Però hi ha com... Jo crec que hi ha molta pressió, no? Hem d'aconseguir alguna cosa, no? I en el camí d'aconseguir aquesta cosa es va perdent el desig per altres coses, no? I al final no recordes ni què és el que desitjaves, no? I és una cosa que també, nosaltres des de la posició, diguem, d'actors en aquesta obra, no? que és la classe, doncs també podem fer-hi alguna cosa, no? És a dir, fomentar una mica aquest desig, no? Aneu a buscar el desig, no? Perquè si sense desig no som res, no? Vull dir, si no desitgem, no actuem, no som res. Sí, no tant com crear-lo, que a vegades també és aquesta arrogància del professor que deies abans, com no matar-lo. Jo penso que amb aconseguir no matar-lo ja una escola seria escola, potser seria una altra definició possible d'aquestes que buscaves, però normalment tenim escoles que tendeixen a ofegar el desig i si mor pel camí... I el propi lèxic nostre de l'escola, doncs sí, ara ho veuré. Doncs també fomenta paraules com fomentar, per exemple, que acabo de dir i que són odioses, però jo mateixa les dic també. Sí. I incentivar i vinga cap amunt, no? És complicat. Bueno, són verbs del creador, en aquest cas autoproclamats, no? Jo creo el desig, fomento el desig, incentivo, impulso, que més, hi ha una pila que en realitat eviten que en aquest cas qui exerceix de professor comparteixi
el seu amor, com deies tu, però també el seu buit. També som un buit, si no, no hi ha entra, si no, no hi ha espai per recórrer, si tu vas ple, no? De tot allò que construiràs, de tot allò que impulsaràs, de tot allò que faràs, doncs l'altre tampoc es pot acostar. Exacte. I el desig és això, és deixar acostar. Sí. No és seduir ni embaucar, és deixar acostar. I això jo penso que avui és una també de les grans pors que tenim, deixar que se'ns acostin de les mil maneres que hi ha de practicar la proximitat. Sí, el Joan per aquí. Bueno, parlant del deixar acostar, però primer de tot, gràcies. M'ha agradat molt la xerrada i m'ha agradat molt com has parlat de la teva voluntat o estratègia des de l'amor, perquè jo com a alumne sempre qui recordo més, els professors que recordo més o professores són les que m'han parlat des de l'amor i des de la passió, saps? I bueno, em sembla com una manera d'acostar-se als alumnes molt gran. I m'agradaria saber una mica si aquest amor o aquesta passió, quin és el gest de l'alumne, saps? Que s'apropa a través del tacte. O sigui, què has pogut veure tu al llarg d'aquests anys? Quins són els gestos dels alumnes que de cop i volta et dius, mira, aquí, no? Aquí hi ha hagut una mica d'aquest amor que ha permès que la seva mirada canviï, no? Sí. Això per una banda. La mirada. Sí, Efectivament. Tu saps perfectament si allò ha tingut algun efecte o no per la mirada. És que ho és tot. És que ja no cal que et diguin res. És que no cal cap comentari. És que és que et miren amb els ulls ben oberts, no? I amb aquella... que a vegades pensen, no? Ostres, quina professora més friqui, no? Que tinc, no? Però fins i tot quan pensen això, crec que està molt bé que ho pensin, no? Perquè pensen, escolta, a veure, crec que pensen això, atura't un moment perquè potser aquesta persona m'està intentant dir que per ella tot això és molt important, no? I que ha tingut un pes específic a la seva vida, no? I potser jo puc acollir-me a això, no? Vull dir, més enllà del que jo vulgui estudiar, no? Que em sembla essencial també, que sembla que la literatura és pels humanistes, no? La literatura és per tothom, no? El teatre és per tothom, el pensament és per tothom, no? Vull dir, no, és una festa molt gran aquesta, no? I per tant no formarem aquí compartiments estancs, no? Per diferenciar-nos, no? I jo crec que això és una de les coses que jo més noto, no? Que primera, que la mirada cap a mi, cap al moment, no? La mirada que captura el moment, i després l'interès per saber per què per tu és tan important això, no? Perquè, esclar, quan veus que algú és feliç, o ha sigut feliç a través d'alguna cosa, aquesta una paraula que acabo de dir, que tampoc m'agrada, però és igual, perquè n'he dit unes quantes avui i ha de estar... Però és així és l'experiència, no? És el que nosaltres podem oferir com a docents, és que no podem fer gaire més, no? Que sí, hi ha el coneixement, que tu el... Però no es tracta de transportar el coneixement i te'l deixo aquí i ja me'n vaig a casa, no? Però l'experiència sí que és una peça valuosa teva, que tu els pots oferir com a professor. I això és el que jo fa uns anys que faig, perquè tots els professors hem passat per diferents èpoques, des dels professors de quan eren professors nefastos, que va ser, després has millorat, després t'has rendit una mica, després ho has volgut deixar, després ja has tornat, i jo ara, després de molts anys de dedicar-me a la docència, doncs visc en un moment dolç en aquest sentit. Per què? Perquè ja he entès que era el meu lloc. Això també és important, no? Entens que és el teu lloc. Ja no tinc aquella vanitat de la joventut de dir per què soc aquí, no? Quan jo vaig anar a treballar al solar, que jo li dic al solar, aquest espai en construcció i desconstrucció, recordo perfectament haver-me sentit molt infeliç, perquè pensava que la vida havia sigut molt injusta amb mi en aquell moment. Em va passar en 15 dies, vull dir ara, però quan et treus aquesta vanitat i pots oferir obertament el que tu ets, doncs jo crec que és un moment bonic aquest.
trobes el sentit, eh? Exacte. I com sempre hi ha un dins fora, perdona que Sí. volies, No, però no. jo volia repreguntar a tu, Joan, com entre moltes altres coses actor, ella parlava, no?, de la mirada que un cerca amb l'alumne, la mirada que l'actor cerca en el públic. Com és? Com és aquesta Hòstia, recepció? de cop i volta... La cosa s'ha girat cap aquí, Sí, sí, sí. No, jo crec que té molt a veure, no?, amb la mirada de l'alumne, no?, que es queda... Bueno, hi ha com una suspensió. És que, de fet, té molt a veure amb la idea del silenci, que també en parlàvem, no? Hi ha aquell silenci doncs, que es pot tocar gairebé. De fet, sempre em recorda molt... Hi ha dues persones que m'agrada molt com parlen del silenci. Un és John Cage i l'altre és Federico García Lorca. I la de John Cage és l'experiència que ell té anant a una càmera anecoica, no sé si sabeu què és, però la càmera anecoica és una càmera que està aïllada de tot possible soroll. Per tant, tu quan entres a la càmera anecoica, en teoria, objectivament el que passa és que no escoltes res, d'acord? I ell va dir, jo vull, el silenci és una de les experiències que m'agraden més a la vida, vull anar a veure què passa en un lloc on no s'escolta res, on hi ha silenci absolut. Ell se'n va anar a la càmera anecoica i se n'adona que el silenci absolut no existeix, no? Sempre hi ha aquella mirada de l'alumne, no? Sempre hi ha el gest de l'avi que t'agafa amb la mà. I el que se n'adona és que sents el batec del cor, sents les neurones com generen les sinapsis i la respiració pròpia, no? El silenci absolut és impossible. I, de fet, Lorca, hi ha un poema preciós que es diu Elegía del silencio, que una elegía, en veritat, és un lament d'una cosa perduda, que em sembla també un gran títol, que hi ha un moment d'un vers que diu el silencio vienes a decirnos en las noches oscuras la palabra infinita sin aliento y sin labios. Meravellós. Sí. És una paraula infinita sense aliento i sin labios. És que és una descripció del silenci que és meravellosa. És meravellosa. Ara m'has fet pensar, no? És com si em rebotés moltes coses que tu em deies ara mateix, no? En un vers d'un poeta americà que W.S. Merwin, no? Que aquí... Això m'apuntaré. Que diu, i és una cosa que tinc molt gravada a la ment, no? I el vers és ara tots els meus mestres han mort, excepte el silenci. Clar, i no, parles de John Cage, de l'absència de silenci absolut, no? Perquè el silenci ensenya, no? I ensenya tant, i ensenya molt, no? I és allà, no? I ensenya a la vida com a les narracions també, no? Sí, una escola podria ser aquest lloc on podríem estar en silenci, sense que passés res. Sí, o no Jo cal. En portem tres, ja. Tenim tres. I la càmera aquesta Nick Cave seria el contrari del Congrés dels Diputats. Més o menys, per buscar antònims. Molt bé. Molt bé, tenim encara una mica de temps, si voleu seguir trencant el silenci. Sense trencar-lo. Merwin, de cognom, sí. Si no, jo faig preguntes impertinents, que d'això em dedico. Perquè hem parlat molt de la Cristina com a professora. Aquí hi ha alguna professora d'escriptura creativa de la Cristina? No sé si volen explicar aquest viatge que fa molts anys. Sí. Ja. Mira, aquí tinc dues professores meves. Dues, I una tercera que no va ser professora directa, però que és amiga meva i és escriptora, que és la Silvana, la tinc aquí. Sí, expliquem-ho. Sí. No, vols que faci? Sí, una per una. Doncs començo per... Bueno, de fet, cronològicament, abans va ser l'Olga Jornet, que la tinc allà, li passarem el micro. No, diu, no, és veritat. Que per mi és una persona, t'ho he dit abans, tan importants en la meva etapa a l'escola d'escriptura, elles dues, l'Olga i l'Ada Castells, que la tinc aquí. Jo crec que sense elles dues, realment, i sempre ho dic, i ho dic obertament, jo no seria aquí. Vull dir, no seria una realitat això que està passant ara mateix, no? Perquè en el seu moment totes dues em van ensenyar moltes coses i totes dues, jo sempre necessito una patadeta al cul, no? Sí, una patadona. I jo crec que elles molt sàviament me les van saber donar.
i totes dues són persones molt lúcides, no? A les quals m'estimo i admiro moltíssim. No? I allà tinc a la Silvana, que ara em deu estar maleint els rossos, la Silvana Boch, que és amiga i escriptora, no? I és la persona que ha acompanyat, no, els meus textos, no, els irredems, no? Ella va viure i patir, que es diu, no? Des del principi fins al final, no? I ja ho sap que ella és la lectora, no? Impenitent, no? Allò, pum! I que la confiança és màxima i l'amor és màxim, no? I que estic molt feliç que siguin precisament, no? Que estiguin aquí avui, no? I encara hi ha una quarta persona aquí, que és la Montse Rodó, que era companya meva, no? A l'escola, no? Sí, professores, no? I és una persona que estimo moltíssim i em fa molt feliç que sigui aquí. No sé que sempre vaig creure molt en tu. En canvi jo no, però... Sí. Molt bé. No sé si quan parlaven del tacte a l'escola volia dir donar patades, però no sé si voleu... El gran problema amb la Cristina no era ensenyar-li a escriure, ni molt menys, era que escrivís, que tingués l'autoestima prou ferma, no? La prou força, creure-s'ho prou com per salvar aquest silenci i transformar-lo en paraules. I ella notava molt tot això que ha estat dient, que és que no trobo la paraula, vull dir una cosa però és que no la trobo, i notaves realment la seva angoixa de que no la trobava. I era dir-li, és que Cristina, no ho trobaràs mai això, és un absolut, mai arribarem. Però, no sé, molt contenta i molt orgullosa com a professora de que hagi acabat sent Els irredems i Silenci i taula també és un gran llibre, o sigui que molt feliç. Moltes gràcies, Ada. I nosaltres estem molt contents que us trobeu pensant sobre l'Apocalipsi. L'Ada ha Sí, escrit sobre l'Estàsia, efectivament. que precisament és una narració sobre un possible apocalipsi. Sí. L'Olga. Jo es volia comentar també que estic totalment d'acord amb el que diu l'Ada, justament era això, aquest punt d'esperonar-la. I recordo molt quan... Ai, ui, la Montse. Hola! També era l'Olga. I recordo molt amb la Cristina tenir moltes converses entorn de la literatura, però també parlant de la literatura des de fora de la literatura, des d'altres llocs, i amb la Cristina ens compartim també molt d'amor per la dansa i parlàvem de com construir les frases, i recordo una vegada que la Cristina deia que jo vull escriure com balla Pina Bausch. I ens vam capficar moltíssim en això d'intentar donar-li aquesta volta a les frases, construir aquestes formes per intentar que el text, que les paraules veiessin com balla Pina Bausch, que sonessin com balla Pina Bausch. I jo vaig gaudir moltíssim tenint-lo com a alumne a classe, la veritat. Jo diria, Olga, que encara vull escriure com quan ballava la Pina Bausch, no? És a dir, sempre he volgut emular aquest moviment, no? De fet, de l'època de l'Ateneu vaig escriure un conte que es diu Pina, no? I que una mica és una aproximació, però és que després ha sigut una preocupació que encara hi és, no? Hi ha un llibre esplèndid, em sembla que és del Roberto Fratini, del Roberto Fratini, que parla això, de la narrativitat de la dansa, no? Per mi encara és un misteri, això. És un misteri, no? Com es fa això? No ho sé com es fa. Potser ho aconseguiré un dia saber-ho, potser no. És igual, perquè el que importa és el trajecte cap a saber això, no? Però clar, és el desig aquest d'unir dues coses que a mi m'apassionen, que és la dansa i el fet de narrar, no? I semblen mons irreconciliables, no? I no ho són, no? Perquè en realitat es deuen tocar per alguna banda, no? Que encara desconec, no? Però encara segueixo amb aquesta obsessió, no? I, bueno, l'anirem deixant anar, a veure què passa. Molt bé. Moltes gràcies, Olga. Moltes gràcies a tots. Jo crec que podem anar tancant. Són les 8. Hem passat per la pregunta de què és una escola, hem passat per la pregunta de si el pensament ha de ser-hi a una escola i sobretot si ha de ser-hi en un teatre o no. Podríem dir moltes coses per acabar, però el silenci també és ensordidor i per tant podem acabar amb paraules de la Cristina García Molina. En aquest llibre diu: la nostra escola és un solar i no volem res dels vostres conceptes, marc legal, zona, indicador. Volem ser figures, no estigmes.
no volem ser més un contenidor d'eufemismes, pal·liatius, disfresses. I encara una última cosa. No capitularem. No capitularem. Moltes gràcies, Cristina. Gràcies a totes.